Repeteixo, agraeixo a la coordinadora d'ONGs que presenti aquesta moció, que estigui present en aquest ple. Penso que ha valgut la pena que aprovéssim en el seu moment la participació de les entitats i que la coordinadora hi sigui present, una vegada més. Per presentar la moció, per la seva lluita, pels seus compromisos, per tot el que ha aconseguit, però sobretot per l'ara, per l'avui i per demà. Necessitem que existeixin entitats com la coordinadora d'ONGs que ens vagin marcant el pas i que ens vagin estimulant a no perdre les oportunitats que ja teníem. Estem davant d'un tema de compromís i de sensibilitat compartida amb la ciutadania activa. No són compromisos d'un o d'un altre grup polític, sinó que l'Ajuntament fins ara era portaveu d'una voluntat popular. Com es diu a la moció, explícitament, i que el senyor Jordi Planas ha llegit, ha estat el treball de producte de la societat civil, de les ONGs, de la universitat, dels sindicats, dels col·legis professionals i de moltes persones que individualment han cregut que la solidaritat i cooperació, que és el nom que tenia, i amb aquest ordre, solidaritat i cooperació, és el nom que tenia aquesta regidoria en aquest Ajuntament fins no fa gaire. Nosaltres lluitarem perquè els pressupostos del 2013 tornin a incloure l'1% del pressupost propi en temes de solidaritat i cooperació. Miren, estem parlant de poc més de 100.000 euros en comparació amb moltíssimes altres partides, un pressupost de més de 90 milions que té l'Ajuntament de Girona. No podem trobar poc més de 100.000 euros per retornar allò que no s'havia d'haver perdut. I volia acabar també amb una cita de Pere Casaldàliga, perquè avui és de justícia tenir present un gran lluitador per la justícia social. Ell diu: aquest és el desafiament més gran i el més quotidià per les persones, per les comunitats, pels pobles. Conviure, no coexistir. Conviure en fraternitat, no només en tolerància mútua. Lluitar contra les desigualtats és de justícia, i és de justícia que aquesta moció es pugui aprovar avui aquí.